Roba esportiva, sabatilles i un bon esmorzar. Amb només aquestes tres coses es pot disfrutar de les rutes guiades que organitza la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida des de fa 7 anys. De setembre a desembre, els caps de setmana es dediquen a explorar els paratges de la comarca i avui ens hem apropat fins a l'Olleria, on desenes de persones i algun que altre gos han participat en una ruta de 12 quilòmetres i unes 3 hores de duració. Per un costat tenim la funció de l'activitat sana, una activitat saludable, del caminar, i per l'altre costat tinguem la part reflexiva, el de cuidar els nostres espais verds i paratges naturals. L'eixida té lloc a les 9 del matí des del Parc Beat Ferreres i segueix fins al famós convent dels Caputxins. En l'interior del convent de Caputxins hi ha una murta que recentment van aprovar per unanimitat tots els regidors de l'Ajuntament de l'Olleria per a que se li dotarà de la protecció per part de Conselleria com a arbre monumental. Des del convent la ruta segueix per la Casa Capellans, la Gaveta i el Port de l'Olleria, fins a arribar a la Creueta, on es para a esmorzar abans d'emprendre el camí cap a casa. Anem a disfrutar d'unes vistes meravelloses de lo que és perquè anem per la serra, per la cresta de la serra, i anem a veure unes vistes meravelloses de lo que seria la comarca de la Costera, i veurem molt nítidament, en un dia tan clar com avui, el municipi de Canals. Que se animen, que esto es buenísimo, hace amistades y es buenísimo para la salud. La propera cita la tenen en la Paula del Duc el diumenge, on tindrà lloc la ruta dels refugis militars.